part de les dones entre 15 i 29 anys assegura haver patit qualque tipus de control abusiu per part de les seves parelles. És el que coneixem com control digital o violència digital. En aquest sentit, el Govern Central acaba de posar en marxa una campanya per acabar amb tots els tipus de violència masclista, el digital també. La campanya es centra en 10 formes de violència de gènere digital a través d'un vídeo que ha estat difós per les xarxes socials. Amb les etiquetes Hay Salida i Fuerza en mi Voz, es fomenta el debat sobre aquest tema entre els joves. Pues me parece muy mal porque no creo que sea lo correcto, que en las parejas tiene que haber confianza y hay que confiar el uno en el otro. Y el control, hoy en día todo está súper digitalizado y entonces no está bien. La gent com que té una ànsia de voler controlar perquè pot, veu que pot, veu que hi ha opció de poder controlar-ho d'aquesta manera i pues, jo crec que d'aquesta manera també augmenta la violència de gènere, controls, tot això. Pues a lo mejor hacer que dejar las cosas claras desde un inicio de que la privacidad es algo propio y que nadie más tiene que controlarlo. Tengo una amiga que sí que el seu novio pues, la controla tot, té en el seu mòbil totes les contrasenyes de totes les redes socials seves i cada dia està mirant que li diuen i totes les conversacions amb amigues o amics i tot. Tu pots tenir una parella i tenir la teva vida privada i no tenir-li que explicar tot, no sé, és que són coses privades, cada un. Però què en sabem de la violència digital o què s'entén per violència digital? És tenir controlada de qualque manera, tenir amenaçada a la dona, a la lota, a través dels mitjans digitals. No? És una forma de control, d'amenaça, a través dels mitjans digitals. Espiar, controlar, censurar, acosar, interferir en les relacions de la teva parella, forçar a donar les claus o exigir que demostri on és amb el geolocalitzador són violència de gènere. Tenim que ens han demanat ajuda a lotes joves, no? A lotes joves que pateixen, que pateixen violència. Aquesta detecció a vegades la fem en un primer moment quan a través dels centres escolars, no? A través d'una demanda o a través dels pares, també. I, de fet, hi ha hagut grups d'atenció psicològica, grups de treball psicològic per sortir de la situació de lotes molt joves. No? No només la violència física és violència, altres comportaments poden derivar en violència. La prevenció és clau per evitar-la. Hi ha com un augment de la violència cada vegada a edats més tempranes. Hi ha estudis fins als 11 anys, que hi ha gent d'11 anys que ja sofreix violència de gènere per part de la seva parella. Jo diria que són importants les campanyes, però a més de les campanyes haven d'acompanyar d'altres accions. No? Per exemple, aquesta campanya jo crec que pot tenir ressò i pot ser important si se la treballa de qualque manera. Si se la treballa a un centre escolar, pot ser interessant, no? I se l'analitza. No? Aquestes noves formes de violència també s'ha vist que hi ha com un increment també de les dones cap als homes, que hi ha cada vegada més adolescents joves que creuen que controlar el seu parell és una forma d'estima. I en lloc de veure un descens en les conductes dels homes, està veient un augment de les conductes de les dones. En tot cas, la primera passa per reconduir qualsevol control abusiu és dir no.